un dia en què un home que tenia dos burretes portava els dos burrets carregats de taronges i venia de la ribera, on hi ha tarongers, i les portava pel port de Salem, port amunt, a vendre les taronges a les terres del comtat, que com allí no hi ha taronges, es venen més cares. Imagineu-se els dos burretes i l'home, els dos burros carregats en les àrees a tope de taronges per aprofitar el viatge, port amunt, que és que haveu passat per ahí, sabeu que n'hi ha molta curva i està molt empinat. I allà que anaven els dos burros cap amunt, i un burro li diu a l'altre: germà, què passa, Ruc? Ja m'he cansat de portar taronges. Vull ser lliure. Què dius, burro? Pues si eres un burro, els burros no són lliures, els burros treballen per l'amo. Que no, germà, que m'he cansat. Jo vull ser lliure. I com ho has de fer tu això? Ara ho veuràs. De cop i volta, el burro es deixa caure a terra, tot espaterrat, fent-se el mort, les taronges de les àrees es comencen a rotllar port avall, allí, quan són redonetes i anem per avall, rotllava més a pressa, i el burro en terra fent-se el mort. L'amo que veu tota la collita de taronges perduda rotllant cap a Salem, agarra el bastó que portava, vinga la bastona, el pobre Ruc, vinga la bastona perquè s'alçara, alça't burro, i el burro no dia ni mu, i li va pegar ben fort, però el burro no dia ni mu. Li va pegar a les costelles, a la panxa, a les cames, al cap, li va fer els ulls xunflats, el nas xorrant sang, ferides i guanyes per tots els llocs. Però el burro no es va queixar, de tal manera que l'amo es va pensar que el burro finalment l'havia mort i el va deixar allí per mort. Correguents, conforme va poder, va plegar totes les taronges que havia enrotllat i què va fer? Li les va carregar a l'altre burro. A l'altre burro portava doble càrrega. I se'n van. Es deixen el burro allí mortet i se'n van port amunt. I el burro que ara anava doblement carregat es gira a veure el seu amic i diu: ja veus tu, la llibertat, mera. I se'n va. El nostre amic burro ja podeu imaginar-se que no estava mort, perquè si s'ha mort, així s'acaba el conte. No estava mort. Però s'havia fet el mort. No estava mort però quasi, perquè l'havia reat de valent, xorrant sang per tots els llocs. El nostre amic burro va estar un rato més quietet. Primera, per assegurar-se de que l'amo ja se n'havia anat prou lluny i no el veuria. I segon, perquè realment no es podia manejar de cap manera, que li feia mal tot i un poc més. Quan al final es decideix a obrir un ull i ja veu que l'amo i el burro s'havien perdut de vista i ja no el veien, conforme va poder, primer una pata, després l'altra, ara moca el rabo, ara alça les orelles, conforme va poder es va alçar d'allí i la primera intenció de supervivència que tens és amagar-te perquè no em vegin. I això va fer. Es va amagar per la serra del Benicadell, que en aquell temps estava plena d'arbres, no com ara, estava plena de pins, n'hi havia molts pins, i se'n va anar cap a dins a amagar-se allí, a buscar refugi. En la sort, que tot no li va eixir mal aquest dia, va veure una coveta. Quan va veure la coveta, el primer que va pensar: jo m'amagué dins. Esta cova tindrà amo, però en té igual. Jo m'amagué dins i a la nit, quan vinga l'amo, ja veuré què faig. Ara vull que amagar-me i descansar. I allà dins, al fons més fondo de la cova, es va amagar i es va quedar allí. Es va dormir com un tronc. No tenia forceta ni esma per a res. I allí va estar tot el dia. Però ara ve que quan el sol se'n va a la posta, l'amo de la cova torna. I qui era l'amo de la cova? El lleó del Benicadell. Que almenys un lleó n'hi havia, Ara no n'hi ha cap, però abans almenys un n'hi havia. Quan el lleó arriba allí a la porta de la cova i tira a entrar, veu allà al fons de la cova dos cosetes que brillen, que eren els ulls. S'assoma, veu una cosa redona, un cap redó com una carabassa amb dues orelles punxegudes, dos ulls rojos, però no de foc, era de sang, però això el lleó no ho sabia. Veu una cosa tan rara i el lleó que veu això diu: a veure si què passa. Qui és ixe que s'ha atrevit a entrar a ma casa, a la meva cova, a furtar-me ma casa a mi, que sóc el lleó, el rei de les muntanyes, i així ningú és més valent que jo ni més fort que jo? Qui és la bèstia immunda que s'ha atrevit a entrar a ma casa? Que isca si fora en seguida, isqui sigues així fora a la porta de la cova i matem-se l'un a l'altre, diu el lleó, tot xulo i tot valent, perquè per això era el lleó el més valent. El ruc, que estava allà dins, que no podia ni obrir els ulls quasi, va pensar: caram, tants animals que n'hi ha vingut el lleó. I ara jo què faig? Si isc i veu que sóc un burro, en una sarpà em mata. Ara què faig jo?
Així és que el ruc, que era burro però no ho era tant, no era tonto, conforme va poder i traguent la veu d'on no la tenia, diu: mira, lleó, no isc, perquè si isc el mataré jo a tu. Vaya que em mataràs tu a mi, diu el lleó, si sóc el lleó jo, el rei de tots. Qui t'has pensat tu? Qui eres tu per pensar-te que pots guanyar-me a mi? Lleó, jo el mataria a tu perquè sóc l'únic animal que pot traure foc de les pedres. Foc de les pedres, això no m'ho crec jo si no ho veig. Això és mentira. I el ruc, a veuràs, es comença el ruc en les seues potes de davant, conforme va poder, pegant colps a la penya de dins de la cova. Sabeu el que tenen els rucs en les pates, no? Tenen ferradures. I sabeu el que passa quan pegues el ferro contra la penya, no? Salten xispes. Allà va començar el ruc a pegar trompaes a la paret de la cova i van començar a saltar xispes. I aquestes xispes d'allà dins del fons de la cova, a la part de fora es veien com si foren 1000 bengales allà dins. El lleó, de colp de repente, es va quedar espantat. Caram, és de veres que trau foc de les pedres. Serà alguna espècie de dragó d'esto que trauen foc per la boca? Quina mala pata que he tingut jo. Quin animal ha vingut a la meva cova? Però el lleó, com era valent, diu: bueno, això que fas tu també ho sé fer jo. I el ruc diu: pues prova a veure. I ahí tens el lleó amb les seues urpes raspant a la penya de la cova, a la part de fora, vinga a raspar, vinga a raspar, vinga a raspar. I quan més raspava les ungles cada vegada, més esmolaes i més xicotetes. I el ruc, de la part de dins, diu: al lleó, mira, que tenia ganes de broma, foc no ne traus, però olor de sucarrat ja ne senc. Seguís provant, seguís. El lleó es va donar compte en seguida que el ruc li s'hi burlava i va veure que havia perdut. Mira, sigues qui sigues, farem una cosa. Per esta nit, queda't ací. Però demà matí, demà quan el sol estigui en lo més alt a migdia, tornaré. I anem a fer una cosa. Farem una prova a veure qui caça més. I el que més caça dels dos, ix es quedarà a l'amo de la cova. I l'altre se n'anirà. I el ruc no pot caçar. Però pensa: jo no tinc res a fer, el lleó guanyarà, però té igual. Si quedem aixina, jo passo la nit, demà quan m'alci ja veuré com me'n vaig d'ací i quan el lleó vinga més dia jo ja no estaré, me n'hauré anat. Doncs vale, lleó, així no ho farem. Demà torna que accepte l'aposta. El que més caça dels dos es quedarà a l'amo de la cova. I això van fer. El lleó se'n va i el ruc es va quedar dormint tota la nit tranquil·leta i curant-se les buanyes i descansant, que falta li feia. Encara no havia menjat ni havia begut res encara en tot el dia. A l'endemà matí, quan es va alçar, el ruc sabia que tenia que deixar la cova perquè el lleó tornaria. I tan pront el lleó veiera que era un ruc. Bé, el ruc quan s'alça, s'eneix de la cova, se'n va a l'altra part de la serra del Benicadell, hi ha la part que dona el comtat, que ja n'hi havia un prat allí i una fonteta d'aigua fresca, se n'abaixa al prat i es posa a menjar herba. Com tenia molta fam, es va posar a menjar i a menjar i a menjar i a menjar. Quan també tenia molta set, es va posar a beure i a beure i a beure i a beure, glu, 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 glu. La panxa al ruc li se va fer aixina. Xina, Ara vos demano un poc d'imaginació. Imagineu-se el ruc, en la panxa aixina, buanyes per tots els puestos, costres de sang seca de la palissa de l'amo que li va pegar el dia abans, els ulls inflats, traus per tots els costats. En eixa pinta, el ruc, quan va acabar d'esmorzar i de beure, es va agitar estès damunt del prat de l'herba i allí es va quedar torrat, adormida del tot. I en això estava allí el ruc dormint tan a gust que quan t'obri un ull veu al cel, rodant, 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 vinga a pegar voltes, tota classe d'animals de vol, de carronya. Voltors, àguiles, cors, de tota classe, tot rodant, rodant, rodant. El ruc pensa: estos estan esperant-se que jo muiga i realment no tindran que esperar molt perquè és que estic molt mal, quasi que no em puc manejar. No es podia manejar entre el mal que tenia i lo fart que estava. I es va seguir allí. A poc, com el ruc estava tan quiet que pareixia mort, els voltors i les àguiles i tots els animals carronyers es van atrevir un poc més i se van acostar. Molts li se van parar per damunt de la panxa. I el ruc va tindre una idea. Quan ja tenia la panxa arregladeta de pardalets, picotejant-li que li feien mal, però es va aguantar, sense queixar-se. El ruc estava així agitat. Quan ja tenia la panxa arregladeta de pardals, el ruc va fer zum! On estan els pardals ara? A la part de baix la panxa, tots esclafats. El ruc, quan va veure com s'havia quedat la cosa, que no havia anat tan mal, va repetir l'operació 3 o 4 vegades, fins que va tenir una escampada de pardals allí, que per a què.
i va pensar, pues me'n torno a la cova. El lleó no haurà caçat tant. El ruc se'n va tornar a la cova i es va amagar allà dins i es va esperar que vingués el lleó. Quan el sol està a lo més alt, allà a migdia, allà que va el lleó. El lleó portava 2 perdius enganxades, 4 llebres i 2 o 3 conills. Havia caçat molt, havia estat tot el matí caçant. Quan arriba, enseguida pega un crit. Bèstia, sigues qui sigues, així estic jo, assoma't i veuràs el que ha caçat. Mira si tinc així llebres i conills dels que més corren. I perdius que volen molt i costen molt de caçar. Segur que tu no has caçat tant. Ix i veuràs. El ruc d'allà dins li diu, no cal que isca, lleó, t'he guanyat. Impossible. Sí, assoma't ahí a la punta i veuràs, assoma't al parar de baix i mira, tot el que hi ha allí ho he caçat jo. I tots són animals de vol. Tu no n'has caçat tants. El lleó, quan s'assoma i veu l'escampada de pardals que hi havia allí, pensa, això, quin animal hi ha dins? És un dragó? D'aixòs que volen i tiren flames per la boca? Que mala pata que he tingut jo? Ja m'ha quedat sense cova. Però així i tot no es va rendir. I torna. Mira, sigues qui sigues, la cova és meua i jo són un lladret. Esta aposta l'has guanyat tu, però té igual, anem a fer-ne una altra. Ara farem un bram i qui tinga dels dos la veu més potent, ix es quedarà en la cova i l'altre se'n va. I el ruc torna a pensar, caram, este lleó, que no es cansa, xe. Ara quan jo faça el meu bram, com fan els rucs, xiquets i xiquetes, com fan els rucs, a veure, que vos enca. No ho sabem? Aixina, però més fort, eh? Doncs aixina. Ara quan jo faça i sabrà que sóc un ruc, entra i em mata i ha acabat. Ai, d'esta sí que no isc. I el ruc li diu, doncs vinga, lleó, tu primer. I el lleó, què fan els lleons? A veure, xiquets i xiquetes, ben fort, què fan els lleons? Doncs no, tots els lleons sí, però este lleó no, perquè este lleó vivia en el Benicadell i només estava que ell, i en el Benicadell tot el que hi ha són llops. Així és que este lleó, en vez de fer guà, va fer au. El ruc que estava dins de la cova i senta un lleó ferotge, el rei de la selva i el més fort de tots, udolant com un llop, li va agarrar una risa que es va posar a riure i a bramar i a pegar pataes contra la paret. Imagineu-se dins de la cova, pataes del ruc contra la paret soltant xispes, vinga la risa, vinga i retumbant per dins de la cova, que la cova tenia eco i retumbava tot. Imagineu-se quin bram. Ara voldria que tots que esteu ahí bramareu com el ruc, ¿vale? Us ho perdone, ¿vale? Però s'ho imagineu, no? Pataes contra les pedres, més fort, més fort. Les pataes del ruc contra la pedra. Vinga la risa, vinga el bram del ruc i tot retumbant allà dins. Allò sonava com un terratrèmol, com si la cova estiguera a punt de caure. I el lleó que va sentir això, ahir sí que es va acabar de convèncer que ahí dins n'hi havia una bèstia grandíssima dels temps prehistòrics. Va arrencar a córrer el lleó, però corrents, patetes, ajudeu-me per a què vos vull, que 4 ne tinc, que si no l'han parat, encara està correguents de camí a l'Àfrica, i si no torna al Benicadell. Des d'aquest dia ja no n'hi ha lleons en el Benicadell. El que sí que n'hi ha és un ruc, que si alguna vegada aneu al Benicadell i vegeu un ruc, deixeu-lo pasturar tranquil, perquè és este que volia ser lliure. I finalment el nostre ruc va ser lliure. I conté, te lo assumiré al terrat.